crec que pot ser que el docent de valencià, per l'assignatura que dona, sempre és, té un vessant un poc reivindicatiu, un poc de ja, en l'assignatura ja va l'haver de lluitar un poc, no? D'haver de barallar. I si després parlem d'una zona castellanoparlant, com és la nostra, doncs encara més. A partir de la realitat que ens hem trobat, doncs, el qualificatiu més indicat per a un docent de valencià és que no siga conformista, que no tinga aquests elements que constantment, aquestes espècies de prejudicis de constantment que es venen i que en una part sí que són reals, que la gent no vol aprendre la llengua o que no vol saber res de la nostra llengua. I això és un qualificatiu que cada docent de valencià hauria de saber. Això, deixar-ho de costat per a poder treballar correctament i difondre la llengua com cal. Nosaltres estem en una, a Elda, no? És una zona castellanoparlant i aleshores, precisament com a conseqüència de la llei d'ús i ensenyament del valencià, es poden fer exempts, perquè Elda està considerada una zona castellanoparlant i es poden fer exempts de l'assignatura. Pensem que la tasca és major, no? Almenys al principi, però que la continuïtat és clau. En això Bernat i jo estem molt d'acord que la continuïtat és clau i en els anys que portem ell i jo ací, per exemple, ací a l'ESO no hi ha ni un exempt, no? Al batxillerat en tenim, però tampoc és una quantitat exagerada. Com diu, la continuïtat és l'element del, diríem, de poder, de l'èxit en el sentit de poder començar a aconseguir coses, no? No l'èxit en cap altre sentit. Aleshores, al principi es trobàvem en una exempció elevadíssima, que hi havia a l'ESO, era més del 50% dels alumnes de l'ESO no estudiaven la llengua. Generava uns problemes grandíssims en l'aula. Tindre alumnes, perquè l'ESO és secundària obligatòria, i tindre alumnes que feien l'assignatura junt a altres que no la feien, ens creava uns grans maldecaps. La lluita va començar a ser buscar la dignitat de l'assignatura. Aleshores van començar a pensar que potser treballaríem en triangle, és a dir, tres professors en dos aules i el tercer es quedaria als alumnes que no feien l'assignatura. Això ho van començar a practicar també en dobles. Dos aules tenien l'assignatura de valencià alhora, un es quedava als exempts, l'altre tenia els alumnes de valencià. Això va ser el primer treball. Això ho vam acompanyar amb una carta que vam fer junt amb els antics assessors de valencià, que es van assessorar, i enviàvem a tots els pares una carta explicant-los, una carta en castellà, explicant-los els beneficis d'estudiar la llengua. Això es va fer reduir molt exempcions. Molta població va començar a pensar que sí que tenia raó. S'explicàvem un munt de coses, no simplement que era positiva i ja està, sinó convèncer-los que tenia altres eixides. Això es va fer llevar també a reduir l'exempció i ja finalment, en els anys, vam intentar que l'exempció fora ja més ridícula fins que l'equip directiu es va ajudar a eliminar-la completament a l'ESO. I a l'ESO actualment no tenim cap alumne exempt. Primer que tot, la realitat dels alumnes és que el 98%, per no dir el 100%, són castellanoparlants. És veritat que, sobretot en batxillerat, ens pot arribar algun alumne de Petrer, de Novelda, que pot ser valencianoparlant, però en batxillerat, a l'ESO cap. El 100% dels alumnes de l'ESO són castellanoparlants. El contacte que tenen amb el valencià és mínim. A casa no el parlen, és veritat que algú sí que pot tindre algun amic de Petrer que parla valencià o que escolta els pares d'algun amic que parla en valencià, però això, el contacte és mínim. Aleshores, clar, una de les premisses que Bernat i jo també apliquem en els nostres alumnes és que una vegada entren a l'aula, i després, sempre que parlen amb nosaltres o amb qualsevol profe del Departament de Valencià, ha de ser sempre en valencià. Fins i tot fora de l'institut. Alguna vegada ens hem trobat algun alumne fora i ja van ensenyar, és a dir, que han de parlar valencià amb nosaltres sempre. Per tant, però és una cosa que ho aprenen i els dos mesos ja ho veuen com una cosa normal. És veritat que es xoca molt al principi de no parlar mai valencià, arribar a primer de l'ESO, per exemple, i tindre com a mínim les 3 hores de valencià íntegres en valencià i ells han de parlar sempre en valencià en aquestes 3 hores. Al principi es xoca molt, és veritat, però els dos mesos ja ho tenen molt assumit. Vull dir, si tu el seu ensenyes des de principi, cap problema. En aquest sentit,
afegint una mica més de coses, el que vam fer sempre era intentar tots els prejudicis que els alumnes porten de casa o del poble, que sí que n'hi ha molts, però podem dir que cada vegada n'hi ha menys, de prejudicis, transformar-los i positivitzar-los, perquè el que no podíem així és estar dient que no saben, que no poden saber, que quin nivell més baix tenen. Això no ho volíem, no volíem negativitzar la nostra tasca diària, volíem positivitzar-la. Aleshores, el que vam fer aquests prejudicis, transformar-los. I es transformem a partir de l'ús oral de la llengua, que vegin que la llengua té una utilitat, que s'usa així, doncs així, tant fa, però s'usa, té un ús. De tal manera que, com ha dit Rafa, els alumnes es parlen, han de parlar-nos des del principi en valencià. I allà on siga de l'institut, al corredor, a la cantina, a la porta, sempre es comuniquen amb nosaltres. Es costa una mica, però després veuen la utilitat de la tasca. Sí, jo en això també m'agradaria afegir una cosa que ja apunta Bernat, no? I és que un dels elements que també va contribuir a que a la fi no tinguérem exents en l'ESO va ser que quan ja teníem pocs exents va ser l'equip directiu el que també va posar de la seva part, i quan algun alumne de l'ESO volia fer-se exent, el director mateix en persona s'entrevistava amb els pares dient-los que això no podia ser, i sabent d'algun alumne que fins i tot els va dir que això era impossible, que si volia fer-se exent se n'havia d'anar d'un altre institut. En el tema de la música, doncs és una cosa pareguda. Nosaltres proposem coses a l'equip directiu i la veritat és que no presentem, no ens posen problemes, no? Nosaltres hem de fer la tasca. Voleu que la música soni durant un mes en valencià? Cap de problema. Vosaltres la busqueu, la prepareu, la talleu, la passeu al format que siga i ens la doneu. Tot això la tasca, però sí que és veritat que nosaltres fem la tasca i ells ens deixen fer. Però això s'aconsegueix amb la continuïtat. Sí. M'agradaria destacar una idea, no? I és que si el futur és, ens el volen pintar negre, crec que gran part de la culpa no serà, en molts casos, dels castellanoparlants. Gran part de la culpa, si a la fi la llengua acaba malament, pot ser que siga dels mateixos valencianoparlants. I a partir d'això una mica, no, el fet que nosaltres vam apostar sempre per l'oralitat, per treballar l'oralitat. Una cosa que pensem, i per estudis que s'han fet a la universitat, sobretot a Alacant i demés, que és un aspecte de la llengua que es treballa poc. I la llengua oral no solament l'han de treballar els castellanoparlants, sinó també els mateixos valencianoparlants, que no saben distingir moltes vegades allò d'entre el registre col·loquial i el registre estàndard, no? I es neguen a separar els dos registres quan un castellanoparlant ho fa de manera natural. Aleshores, apostar per l'ús de la llengua oral, per fer la pràctica, perquè una llengua, si no es parla, doncs no la volem per a res. D'estudis d'aquestos, des de fa molts anys, hi ha molts estudis sobre la mort de les llengües minoritzades, però vaja, la llengua té uns aspectes forts que la poden fer viure durant molt de temps i en què nosaltres creiem, perquè si no creiem en aquests aspectes, doncs així què fem? Només guanyar-nos el pa és un poc ahí trist i... Vaya.